Molt bona nit a tothom. Avui dissabte 27 d'octubre ens trobem aquí a Montagora, a la seva sala auditori, per fer aquest acte de reconeixement als esportistes i a les entitats esportives del nostre municipi. Celebrem la tercera gala de l'esport i el que és més important, i que ja heu pogut veure en aquesta projecció inicial, commemorem 30 anys consecutius de reconeixement de la tasca dels esportistes de Montbui. Voldríem agrair la presència de tota aquesta gran família de l'esport de Montbui, esportistes, directius i membres d'entitats, pares, mares, i en aquesta gala que servirà per reconèixer els millors esportistes del nostre municipi. Passarem a fer el lliurament dels premis als finalistes escolars. Del freestyler José Ferreres. Continuem ara amb el reconeixement dels millors esportistes d'entitat forània. Diferents espais i equipaments esportius de Montbui s'omplen de vida i activitat gràcies al treball diari de moltes persones. Seguidament podreu veure un audiovisual inèdit diferent que us permetrà veure les instal·lacions esportives del nostre municipi des d'un altre punt de vista. Continuarem la gala de l'esport fent el lliurament de premis als finalistes de les entitats esportives de Montbui. Thank you.
seguidament es donaran les mencions especials. Doncs el municipi, l'Ajuntament de Santa Maria de Montbui, doncs, per haver-nos obert les portes i del seu municipi, de la ciutat, doncs, per poder fer doncs, aquest esport. Per la nostra entitat, com per qualsevol entitat, és molt important trobar municipis doncs, que s'ofereixin i ens facilitin doncs, aquesta feina organitzativa. I no és perquè avui estiguem aquí, sinó que Santa Maria de Montbui és un dels municipis de la comarca que més ens facilita la nostra feina i fins i tot doncs, a la població més hospitalària que ens trobem. Moltes gràcies a tothom. Realment són 30 anys, avui hem pogut celebrar aquest aniversari, 30 anys de celebracions amb la família de l'esport del nostre municipi. 30 anys que hem anat veient amb imatges, que hem anat veient com s'anava creant i generant instal·lacions al nostre municipi, com anaven també neixent molts clubs i hem vist també moltes generacions, 30 generacions d'esportistes del nostre municipi que han fet durant la gala aquesta celebració, insisteixo, de la família esportiva de Montbui. Però el més important, i ho repeteixo gairebé cada gala, cada festa de l'esport, cada cop que tinc l'oportunitat d'estar davant dels protagonistes d'aquesta festa, que són els esportistes, però també els monitors, però també els entrenadors, però també els presidents de les AMPAs, però també les directores de les escoles del nostre municipi. Continueu, sisplau, fent aquesta tasca tan important. Aquesta formació amb els valors dels nostres joves, dels nostres esportistes, és fonamental, és cabdal. Això és el que ha generat i continuarà generant, sense cap mena de dubte, la convivència al nostre municipi. Ens trobem en un gran moment de conèixer la decisió del jurat d'aquesta gala de l'esport per conèixer qui són els millors esportistes de Montbui de la darrera temporada.